Hola, soc Ricard Garreta de la Fundació Catalunya Estat. Ara parlarem una mica de l'IRPF català. Per què el tenim diferent i per què el tenim més alt? Què ens comporta tot això? Com que els nostres polítics no s'enfronten al dèficit fiscal, què estem fent? Doncs només que pujar l'IRPF, diguéssim, del sector comunitari, de les autonomies. Amb la qual cosa, per exemple, el nostre màxim és ja d'un 47%, quan a Madrid és d'un 42%. Igual passa amb altres impostos que depenen de la Generalitat, com és l'impost de transmissions patrimonials. Cada vegada això ens fa una diferència molt notable. Les càrregues impositives que té qualsevol empresa aquí a Catalunya i qualsevol treballador aquí a Catalunya són més altes que a Madrid. Què comporta? Doncs que els salaris dels directius varien un 12% de Madrid a Barcelona. Quina empresa, depenent dels seus directius, es muntaria a Barcelona o a Catalunya? Suposo que jo em muntaria a Madrid, perquè guanyaré més diners. Vosaltres mateixos, com ho veieu? Aquí hi ha una diferència impositiva que ens fa molt de mal a tota l'economia catalana. Si només algun dia podem sentar-nos aquí davant d'aquest lletrero dintre les Nacions Unides, podrem controlar tot aquest disbauxa de l'IRPF.